molt intensament. Però ara tot el que portem en la valoració és positiva. Al mes de la meva part jo estic molt contenta. I ja que és la recta final, pues a tope. Entre setmana n'hi ha actes, els caps de setmana a tope, el diumenge és la cabalgata, que també és un acte que a mi m'agrada molt perquè es veu tot el treball de totes les falles i sent al carrer i és molt bonic. Recomano a tot el món que a totes les falles majors si tenen l'oportunitat que vagin, perquè nosaltres vam anar convidats per l'Ajuntament de Gandia, per el seu Departament de Turisme, i molt bé, perquè allí només primava un únic sentiment, que era fer promocionar Gandia. Nosaltres en concret l'activitat fallera, però tots estaven units allí, va ser molt bonic. En casa no només en el tema de les falles, sempre que algú té alguna funció o alguna activitat intentem acompanyar-nos i ajudar-nos entre tots. A mi m'agrada molt i a més és que em dona molta seguretat. En casa jo tenia l'experiència de Maria del Mar, que ella va ser fallera major infantil en l'any 93, és completament diferent, no és igual des de la tercera persona que des d'una primera persona, però jo l'acompanyava a ella i ella ara m'acompanyava. Era el dia de la meva presentació. Crec que va ser molt especial. Era el primer dia que em vestia de valenciana davant de tota Gandia, que em presentaven com a fallera major i a mi em va agradar molt. El moment que va pujar la meva germana Cristina també el recordaré sempre. Jo sabia que pujava ella, però no tenia ni idea del que anava a dir i em va emocionar molt. El dia de la crida és diferent, és un altre sentiment, perquè allí el que notes és el calor de la gent molt de prop i també és molt bonic. El moment d'eixir al balcó a la plaça Major impacta molt, perquè va haver un moment inclús que durant el recorrido, el passacarrer, quasi em van eixir les llàgrimes. I després van pujar, el moment de la signatura del pregó va passar molt de fred, perquè feia molt de fred aquest dia. Després van pujar a l'Ajuntament i molta emoció. Jo estava allà darrere sentint a Laura i ella, com sempre, borda els discursos, la responsabilitat per a mi és doble, perquè major i també després parlé jo, però és que ella sempre ho fa superbé. I molt nerviosa, vaig eixir, la imatge la tinc gravada en la memòria per sempre, crec que tanco els ulls i recorde perfectament a totes les persones que n'hi havia en la plaça, les persones que coneixia, és que les ubiqué, ara mateix les ubiqué en els seus punts i vaig acabar de dir el discurs i em vaig ficar a plorar. Em vaig abraçar a ma mare perquè ja era un poc de tot l'emoció, ja no tenia tanta pressió, estava molt contenta perquè, estava ronca, del fred que tenia, crec que la veu se'n va anar i estava molt que ronca, però vaig ser molt bé. Sí, el meu tratge del dia de la crida, que va ser el dia que el vaig estrenar, és del segle XVIII. Vam intentar fer algo totalment diferent al que portava el dia de la presentació, que és el de gala, el de màniga curta, de sempre. I este és diferent, és la primera vegada que es porta així en Gandia. A mi em va agradar molt, té pocs colors, és diferent, és de paga curta i tot això, però que jo tampoc ho entenc massa. Que li ho pregunten a Isabel, que ella ho explica de meravella. Jo sobretot m'agrada molt el fondo, que és el turqui, que és un color que no estava vist, i vam intentar fer algo diferent. Els dos tratges oficials que m'ha fet és el del dia de la crida i el del dia de la presentació. Que el dia de la presentació sí que vam intentar també fer algo completament diferent perquè ninguna fallera major havia tret el dia de la seva presentació plata, sempre l'havien deixat pel segon tratge, jo enguany ha sigut atrevida i ho ha canviat i és el que es tracta, intentar canviar i perquè llame l'atenció d'un any a un altre. Les falles de Gandia jo crec que estan molt bé. El programa d'actes d'ací de la ciutat és molt complet. Jo crec que la fallera major està en totes les comissions de Gandia, que és el que correspon. A part, tenir l'oportunitat d'eixir fora representant a la nostra ciutat. Per exemple, jo el dissabte me'n vaig a Tavernes, que és la primera vegada que es fa presentació de la fallera major de Tavernes i ens han convidat. I jo crec que molt bé. Jo, a veure, el Museu Faller crec que està dotat d'una tecnologia i d'unes coses per uns actes que és molt bona i per uns altres que no. Crec que enguany és un any de prova, que ens ha tocat a nosaltres quan ja haver pogut tocar una altra fallera major, però és així, és un any de prova. Per exemple, el dia de la presentació, sempre que diuen la passarel·la, jo preferís no fer comparacions en aquest acte, perquè és impossible que siga millor que la de l'any passat, que estava en el pavelló, perquè és incomparable. Crec que va quedar molt bé i això era la passarel·la que m'ha tocat a mi i per mi és la perfecta.
En canvi, crec que el dia de la crida, el ball que es fa de gala després del Parlament i després del sopar, crec que és inadequat fer-lo així. Almenys el que han fet enguany com a ball de gala. Si es canvia el sistema o es restringís més a la gent o que vinga només de falleros, crec que està bé. Però si és com enguany, crec que el museu no és el puesto més habitual. Crec que, per exemple, a mi mon pare no m'ha pogut entrar i això em dol molt. Els meus germans, com a cosa, no l'estaven ballant pràcticament fora del museu i tampoc m'agrada. Una cosa que això és una opinió personal, a mi no m'agrada que estiga el que és la barra separada de la pista de ball. Crec que separa molt a la gent, perquè, clar, el més animat i tot estan conversant amb tota la gent, però pots estar ballant, pots estar fent una copeta o moltes coses. Per això jo crec que el museu és apte per molts actes, però per uns altres no. Es tindria que estudiar. Pues preparada per a ser padrina, jo crec que sí. Jo tinc un nebodet que ha pogut entrenar en ell, no soc la seva madrina perquè no em va tocar a mi, però jo espero amb molta emoció aquest dia del bateig. El foc i flama d'enguany és impressionant. Crec que és el millor dels 4 anys, és precís perquè cada any s'intenta superar el que s'ha fet l'any anterior i és preciós. Jo crec que des de la fotografia, el format, les tapes, és que és impressionant. El següent acte que més ganes espero és l'ofrena. En ma casa la Mare de Déu és molt volguda, jo inclús la porte en el coll, el dia de la crida la vaig estrenar, va portar-la propeta sempre de mi. Ma mare, sempre que va a València, fa la visita obligada. Ella no voldrà que ho diga, però és que és de veres. I a més m'han dit que a Gandia sí que n'hi ha moltes novetats. Han incorporat els àngelets, el que és la base l'han reformat i crec que quedarà preciosa. La Major d'Oliva, Maria José, jo la conec perquè tenim relació personal per part d'una tia d'ella, que és la doctora nostra, i Maria José també estudia farmàcia. Jo no he coincidit en ella en ningú curs, però ella també, sé que a ella també li agrada molt. Que ser fallera major de Gandia és una responsabilitat molt gran. Crec que és una figura molt important, que hauria de ser intocable en quant a les crítiques i en quant a tot. Crec que és un orgull poder representar a la teua ciutat. Estàs en el punt de mira de tots i tens que assumir-ho, però les avantatges són molt més grans que les contres. Maria del Mar m'ha dit que disfrute molt de l'any, que passa ràpid, ja estic comprovant-ho, perquè pareix l'altre dia i ja pràcticament estem en la setmana fallera. M'ha dit que disfrute de tots els actes, que estiga contenta, que em divertisca i que m'ho passi sobretot molt bé. Sí, convidar a tota la gent, als falleros, no falleros, a la gent de Gandia o als forasters, que vagin al carrer, que és l'única manera de visitar tots els monuments, de veure les falleres, de cantar, de ballar, i tot això per supost que el temps ens acompanyi.